Televisivament incorrecte. Res dura tota la vida. Quan una parella es trenca sempre hi ha dolor. A vegades retrets i molta ràbia. Quan hi ha fills, les coses esdevenen encara més complicades. Cal decidir amb qui viurà el menor. Allò habitual és que la mare tingui la custòdia i el pare vegi els fills de tant en tant. Però cada cop hi ha més veus que reclamen la custòdia compartida. A Olesa de Montserrat m'espera la Núria Sauner. Ella és la presidenta de l'Associació de Dones per la Igualtat i la Custòdia Compartida. M'han dit que les seves reflexions dinamiten alguns tòpics. Jo em vaig divorciar, i de fet recordo que la fiscal em va venir a preguntar, que en aquell moment no ho entenia, em va preguntar, oiga, ¿usted solo pide eso de manutención? Y yo le digo, no, es que yo no vengo a hacer negocio, oiga, yo quiero que el padre de mis hijas las vea. Quan vaig entrar dintre d'aquest moviment va ser a través de la meva nova parella, que tenia molts problemes. Ell ho va perdre tot. Va acabar anant a viure en una habitació de casa dels seus pares, que és una habitació petita, individual, on havien de dormir ell amb el seu fill, passar allà el seu temps i tenir la seva intimitat allà dintre. I aleshores va ser quan jo vaig veure que hi havia una altra part absolutament desconeguda per mi, perquè jo era, doncs, no sé, diferent. I vaig ajuntar-me amb d'altres dones diferents, que en som unes quantes, i vam començar a bellugar tot això per tallar la guerra de sexes, perquè la custòdia compartida la volem. I casos molt sagnants de pares que fins i tot han estat denunciats per abusos sexuals, que després han estat falsos. Pares que no podien pagar, amb la crisi no podien pagar la pensió, o estaven pagant el que podien de pensió, i les dones els estaven denunciant, i alguns han anat a la presó. Això és una realitat. I és una cosa que a mi com a dona m'avergonyeix moltíssim. Què és el benestar dels menors? Arrencar-los del seu pare, que el vegin tipus pare McDonald's caps de setmana i ràpid, o una tarda a la setmana surt del col·legi, enxufa-li el dònut a la boca, fes els deures, dutxa'l, fota-li el sopar a la boca i porta a la casa a la mare. Això no és tenir cura dels fills. No els hi donen l'oportunitat, no? Avui en dia la separació suposa per moltes dones un enriquiment indegut. Tenen un patrimoni, es queden en una casa, tenen una pensió fins i tot de vegades per elles també, i elles no se n'adonen que això, per exemple, anirà en contra d'elles quan tinguin 50 i tants o 60 anys, perquè els fills marxaran de casa, deixaran de cobrar la pensió, es vendrà el pis, aquestes persones no hauran treballat mai, no hauran estat al mercat laboral i per tant es trobaran amb una indefensió total. Però nosaltres volem també tenir un desenvolupament professional, volem tenir una vida social, volem enriquir-nos dintre la nostra vida. I ser mames cangurs, encara que t'aporti unes peles durant un temps, no et facilita tot això, no ets feliç. Hi ha el síndrome de la madre mala,
que, bueno, és allò que no, el teu pare no paga, el teu pare, mira, que em fa patir, te'n recordes quan que eres molt petit i aquell dia el pare em va fer... Només donar un missatge a aquestes mares, és que els nanos creixen, i els nanos, tard o d'hora, recuperen els seus records, i els nanos, tard o d'hora, ho fan pagar. Evidentment que hi ha dolor, evidentment que hi ha ràbia, evidentment que hi ha molts sentiments negatius en aquest moment del trencament, però posteriorment el que nosaltres també recomanem moltes vegades és fer una mica de teràpia familiar, perquè la família s'ampliarà, tard o d'hora. Apareixeran noves parelles. Aquestes noves parelles causen dolor a l'altra banda. Les dones vam necessitar de l'ajuda d'alguns homes per tenir els nostres drets, i ara són els homes els que necessiten d'algunes dones per tenir els seus drets. És això el que nosaltres defensem. Nosaltres no defensem maltractadors. Nosaltres no defensem pares que no paguen la pensió. Nosaltres no defensem cap mena d'injustícia. El que volem és la igualtat. Certament, les reflexions de la Núria Sauné m'han trencat esquemes. És un feminisme diferent, que aposta per la igualtat i no per la guerra de sexes. M'agradaria saber si la Milar, psicòloga i professora de la Universitat de Barcelona, que va fer la seva tesi doctoral sobre la custòdia compartida, té el mateix punt de vista. A més, la Mila s'hi dedica professionalment i parla sovint amb molts menors fills de pares separats. Mila, què hauríem d'entendre per custòdia compartida? Perquè és un terme a vegades equívoc. Sí, és un terme equívoc, entre altres coses, perquè a Espanya som una mica peculiars i es va traduir una mica sui generis, no? El terme, que és una terminologia americana. No? De fet, els americans ho divideixen en dos termes diferents. No? Una cosa és la joint custody, que és el que aquí entenem com custòdia compartida, i una altra cosa és la shared custody, que vol dir que comparteixen el temps del nen, però un dels progenitors, per exemple, pot tenir totes les decisions legals. Clar, això a Espanya és impensable. El que passa que la realitat doncs, és que majoritàriament tenen la custòdia, les guardes i custòdies les mares, no? Per molts factors, no? Encara hi ha moltes famílies en què és la mare la que no treballa, la que està a la llar, i el pare doncs, el que està treballant, amb menys disponibilitat. Però la llei ha de tenir una orientació, vull dir, tu ets favorable a dir, bueno, l'opció preferent hauria de ser aquesta. Ara en aquest moment l'opció preferent dels jutges és l'exclusiva, no? I a la mare. Clar, això és una interpretació de la llei, és que aquí entraríem en un altre debat. És a dir, la llei en veritat, primer, està lliure de gènere perquè diu progenitors, no? D'entrada. Però la realitat... I la segona, ja, això és la interpretació de la llei. I la segona és que, clar, fixa't que el Codi Civil espanyol és absolutament rígid en criteris. L'únic criteri que hi ha, o bàsicament l'únic, hi ha un altre, però vaja, el millor interès del menor. I quin és el millor interès del menor? Qui ho pot dir? Quin és? És un concepte massa abstracte, no? Però tu parles amb el menor. Sí, clar, que parlo amb el menor. I ell et diu el que vol. I el nen de 6 anys sap quin és el seu millor interès. Un nen de 3 anys sap... El que dius, Mila, està clar que no totes les parelles estan preparades ni volen la custòdia compartida. Quin seria el perfil de la parella que està a punt que ha decidit trencar la seva relació, que podria
plantejar-se un procés de custòdia, no? Com a poder haurien de poder totes, no? Perquè el sistema hauria d'estar enfocat al que necessita aquella criatura concreta o aquelles criatures concretes en la família, i els adults el que haurien de fer doncs, és aconseguir fer aquell sistema que a la criatura li sigui millor, no? Clar, hi ha alguns criteris que fan bastant inviable l'exercici d'un sistema, més del que aquí diem custòdia compartida, no? Un sistema de paritat, digue-li com vulguis, no? Un sistema igualitari. De corresponsabilitat. De corresponsabilitat, no? Doncs un clàssic és l'alt nivell de conflicte, no? És a dir, una parella que té un altíssim nivell de conflicte, que estan discutint fins i tot del color de la cinta del cabell que porta la criatura, serà bastant inviable, no? I probablement amb aquests forçós entente que haurien de tenir, doncs es poden reproduir els conflictes, i el que sí sabem és que l'exposició al conflicte cap al nen té un efecte absolutament negatiu, no? Perquè clar, hi ha casos extrems, es parla molt a vegades de la síndrome de l'alienació parental, que quan un dels pares intenta de totes les maneres allunyar el fill de l'altre, no? Això és habitual o és una mica un terme així una mica mediàtic? Bueno, és un tema que ha tingut molta discussió ideològica, que no pas tan tècnica, no? I que ja veurem que acaba passant amb el terme de per se, no? Em preguntes la freqüència, afortunadament no tant, el que sí és habitual que arribin al punt de trastorn i que la criatura rebutgi absolutament a un dels progenitors no és tan habitual. El que sí que pot ser habitual és que hi hagi intents, no? Intents manipuladors, i que això tingui aquest síndrome es tracta de destruir el vincle. Perquè és habitual en aquest procés de manipulació, vosaltres veieu casos de nens que potser per influència d'un o de l'altre arriben a mentir davant del jutge? Home, i tant, clar. Sí, sí. El que passa que psicològicament és més complex que això, És a dir, el que no acostumem a veure tampoc és el que està manipulant a sense certa, no? En plan, el meu objectiu, vull dir, moltes vegades és una qüestió inconscient, que fins i tot no són conscients. És a dir, ningú és conscient de que amb això està perjudicant el seu fill, perquè si no, no ho farien. I hi ha un moment que el propi nen participa, no? D'aquesta situació, no? I fins i tot ell pot arribar a manipular els pares, no? A través de premis. És un joc complicat, però que el nen, clar, no sé en què estàs pensant quan dius que li pot dir una cosa que no és, no? Per exemple, que hi hagin hagut maltractes. Bueno, jo he tingut criatures molt petites que m'han dit coses que és impossible. Una històrica que recordo era una nena de 3 anys que em va dir que venia a veure'm perquè volia parlar del conveni regulador. I jo vaig dir, que interessant, què és això, no? Perquè, clar, conveni regulador no són paraules habituals en el vocabulari d'una nena de 3 anys. I tu, com a professional, què creus? Que és un tema de temps o hi hauria algun element que facilitaria? Hi ha un tema de temps, hi ha un tema de cultura del divorci en el país. Jo crec que els legisladors ho estan intentant. El que passa que en el terme custòdia, que és el que de fet hauria de desaparèixer, és el terme custòdia. S'hauria de dir com repartim el temps, no? Repartiment de temps o sistema de comunicació, digue-li com vulguis. I ningú té la custòdia. O responsabilitat parental. Responsabilitat parental, i ningú té la custòdia. Estarà amb tu dilluns i dimarts, amb mi dimecres i dijous, i ja està. Clar, perquè la custòdia és com una cosa de poder, és l'ama de llaves, exacte. No? Jo tinc la clau de la casa, no? I freqüentment va associada a termes econòmics. Per això et deia que en veritat la cultura del divorci no hi és. Ha corregut tot, però la gent encara està com aterrant, no? Bueno, i què vol dir, no? O que encara poden mirar malament a una mare que no té la custòdia. Això encara pot passar. Segons José Manuel Aguilar, cada vegada són més les exparelles que reclamen una forma de custòdia que permeti als seus fills conviure amb el pare i amb la mare. Elles són dones i també feministes, però la seva idea d'igualtat entronca amb la de corresponsabilitat i es decanten clarament per la custòdia compartida. Pero, por otro lado, quisiera saber qué ley dice que la mujer es mejor que el padre solo en virtud de su sexo. En canvi, el senyor i la senyora Kramer s'embranquen en una batalla ferotge per la custòdia del seu únic fill. Tienen todo eso la exclusiva, que el hombre es menos capaz de esas emociones que la mujer. Billy tiene un hogar conmigo. Lo he hecho lo mejor que he podido. No es perfecto y no soy un padre perfecto. A veces no tengo bastante paciencia. Me olvido de que es
de que es un niño, pero estoy con él. La Núria Sauné em va suggerir anar a veure el José Luis Sarrià. És un líder dels pares separats que es manifesten els dissabtes a la plaça de Catalunya. I sembla que ha lluitat molt per veure el seu fill més temps del que li marcava la llei. Viu a Badalona, davant de mar, a tocar del port esportiu. Yo he luchado por la custodia de mi hijo desde el primer momento. Desde que me separé, que mi hijo tenía 2 años y medio, he hecho todo lo posible por verlo siempre más de lo que me habían otorgado. Un fin de semana, que de 15 días. Ha sido un proceso largo, complicado y en el que mi hijo ha sufrido mucho. Y durante el año y medio que tardó en resolverse, su madre un día le lloraba pidiéndole que no lo hiciera. Otro día le armaba un pollo y le decía que si quería eso, que mejor que se fuera y que ya no volviera más. Y mi hijo ha aguantado estoicamente durante año y medio todo ese proceso. Me enteré un 25 de diciembre, viendo Pocahontas con mi hijo en casa. Me vinieron a avisar de que mi mujer estaba en un hotel con otro señor. A raíz de ahí te vas a un abogado y ya te dice: coge las maletas, verás a tu hijo cada 15 días. Hay muy poquitos abogados que te recomienden luchar hoy día. Además, cuando una mujer llega y se quiere separar, hay muchos abogados que aconsejan directamente que interpongas una denuncia de maltrato. Se lo llevan a comisaría y pierde todos los derechos. Y es que ya no hay ni juicio. O sea, automáticamente todos los beneficios para ella. Las custodias se otorgan a las madres y con ello se les atribuye el uso del domicilio conyugal y al padre se le impone una pensión, que en la mayoría de los casos con esa pensión se cubren prácticamente todos los gastos del niño. No sé cómo a los hombres se nos puede dejar tan desamparados. Los hombres no tenemos ningún tipo de ayuda. A un hombre lo echan de casa, no tiene dónde irse y si no es por sus padres que lo puedan acoger, que hay algunos que no tienen padres que los acojan, o porque no tienen buenas relaciones con ellas o porque ya no están aquí sus padres. ¿Qué hace esa persona? A mí me han chantajeado miles de veces con mi hijo para pedirme más dinero, para pedirme que recompre mi piso. O sea, y utilizan al niño, evidentemente. Es más, yo soy partidario de que si un hombre o una mujer no quiere estar con su hijo, pague más pensión. Ahora es al revés. Pagas pensión por no ver a tus hijos. Es que es ilógico. Entre mi hijo y yo hay una complicidad absoluta, o sea, nos miramos, ya sabemos lo que pensamos, no pasan 2 minutos que no estemos riendo, que no estemos de broma, no hay maleta. Eso es lo bueno, es una de las cosas buenas que tiene la custodia compartida, no hay maleta, él tiene su ropa aquí y su ropa allí. Y a día de hoy estoy casado, pero el miedo no lo pierdo. Eso, el miedo lo mantendré toda la vida. La posibilidad de que me pueda volver a pasar algo parecido está ahí siempre. De hecho, a mí me hubiera gustado tener más hijos y no los tengo por miedo. Yo solo hice una cosa mal. Cuando me enteré que mi mujer me estaba engañando con otra persona y dolido ante la situación y al ver que lo perdía todo, mi hijo, mi casa... tuve una reacción de la cual me arrepiento y estaré arrepentido toda la vida, y que consiste en lo siguiente: yo cogí, por medio de mi abogado me aconsejó que pusieran a 2 detectives que siguieran a mi mujer para demostrar que realmente había una infidelidad,
Los abogados me consiguieron una cinta en la que se veía a mi mujer pues saliendo con este señor, cenando y entrando a hoteles y a domicilios. Y yo cogí esta cinta, cité un día a mi familia, era suya, y se la hice ver. Adelante. Siempre ha sido ella la que ha puesto pegas, inconvenientes, me ha insultado. No me ha pegado casi de milagro, pero me ha insultado delante de mi hijo, de los profesores en el colegio, a todas horas, me ha puesto impedimentos para ver a mi hijo. Y yo siempre, callado, recoger a mi hijo e irme lo antes posible. He aprendido a ser mucho mejor persona, a no rendirme ante nada. Y bueno, y que el amor y el cariño de un hijo no tiene sexo. A mí me despojan de mi hijo y yo no sabría estar en este mundo. Además, todos estos problemas lo que ha hecho ha sido fortalecer mucho más los vínculos entre mi hijo y yo, pero muchísimo más. Cuando la sociedad acepte de que los niños no son de la madre, exclusivos de la madre, y de que los padres que queremos y que quieren ser responsables, padres o madres, de sus hijos, puedan tener la facilidad de estar con ellos, yo creo que todo esto redundará en un beneficio absoluto hacia ellos. La història del José Luis Matuca. Ha patit, s'ha deprimit, ha necessitat ajuda. Ell i el seu fill han lluitat per estar junts. A més, té la generositat de voler-ho compartir. Haig de parlar-ne amb la Irene. La seva mirada de psicòloga jove és sempre fresca i oberta. Irene, quan una parella decideix separar-se, quins són els sentiments que acostumen a aparèixer d'entrada? A veure, hi ha sentiments molt contradictoris, perquè encara es pot estimar a l'altra persona, però també ella es mou molt per la ràbia, també es passa per la fase de tristesa, la fase de negació, o sigui, totes les fases del dol, d'un dol normal, no? Que és el mateix dol que podríem fer, per exemple... La ràbia és molt present, no? Sí. I la ràbia sovint fa actuar. És una energia brutal, la ràbia. Energia molt brutal, sí. Escolta, i si hi ha fills, la cosa encara es complica més. Malgrat això, hi ha tota una tendència, també a Europa, a favor més de la custòdia compartida, d'una corresponsabilitat entre el pare, la mare... Tu creus que això és beneficiós des d'un punt de vista psicològic pel nen i també per la parella? No hi ha una opció única correcta, però la custòdia compartida té el benefici doncs, que els dos progenitors són presents. Hi ha una corresponsabilitat sí. en la cura, també segurament en l'aportació de recursos pel nen, amb tot una mica, no? Sí, però ha d'haver-hi una homogeneïtat a l'hora de l'educació, del perfil educatiu i del patró, perquè és que si no el nen... Ha d'haver-hi acord i bona comunicació entre l'exparella. Que és dificilíssim, perquè si hi hagués bona comunicació, doncs no s'haguessin separat, el més segur, no? I a més, un cop la custòdia compartida ja s'ha assolit, doncs s'ha de mantenir els costums del nen, els hàbits del nen, perquè és que si no, el nen necessita unes figures, unes bases estables. I tu quin creus que és el perfil, el comportament d'aquest home que vol la custòdia? Que sigui una persona flexible, amb estabilitat, i patrons molt semblants entre els pares, i han de tenir una bona salut mental els dos pares, perquè el nen pugui desenvolupar doncs, la capacitat doncs, afectiva i psicològica doncs, més adient. Quina seria l'actitud madura per encarar una separació? Jo crec que com la base de moltes situacions, que és el respecte, però jo crec que
també és molt madur la part que hi hagi una separació temporal física. Potser s'ha de parlar pel tema del nen, però la part emocional s'ha de refredar, perquè està molt al dente, molt en caliu, en calent, no? I aquesta separació és bàsica perquè així poder millorar la comunicació i a l'hora de la custòdia compartida, quan s'iniciï, poder portar a terme millor aquests patrons. Pensar en el més beneficiós pel nen. Tu creus que en tot cas la custòdia compartida és una opció que hauria d'anar a més? Ha d'estar en continu canvi. Sí, es pot instal·lar una custòdia exclusiva, però després passar a la compartida o anar variant per les etapes i les necessitats del nen. Es provoca l'efecte de la tristesa dels diumenges per la tarda. Llavors, Què és això del diumenges per la tarda? Això la tristesa, no només li passa la tenim tots, ja ho sé. Clar, no només li passa als nens, això. Ja, però tenen els sentiments contradictoris a dir vull passar a moure amb el papa, ara haig d'anar amb la mama, vull anar amb la mama, però em sap greu deixar el papa sol. Vull dir, es mouen molts sentiments contradictoris aquí, no?, els diumenges tarda. L'important és que hi hagi molta flexibilitat i que hi hagi continu canvi del tipus de custòdia i de l'estil. Em sembla que som un país que ha canviat a tota velocitat en molt poc temps. En 4 dies hem esdevingut un dels països més tolerants a noves famílies, però encara hem d'aprendre a digerir millor els trencaments de parella, especialment quan hi ha fills. Finalment, allò que importa més que si la custòdia és exclusiva o compartida és el benestar del menor, i que tingui l'oportunitat de seguir estimant tant el seu pare com la seva mare, perquè aquest és realment el seu desig més profund.